Gràcies per venir. Soc la Mariona, us parlaré en català, però tinc la presentació en asturiano, perquè volia fer-la en la llengua local, que és la més important. M'ha ajudat el meu col·lega d'activisme, el Víctor Bargiela, a traduir. Disculpe si hi ha algun error ortogràfic, és possible. I dir-vos que vinc a confrontar-me perquè, tot i que treballo amb llengües, en la meva vida diària no tinc activistes al costat i necessito idees, feedback, valoració, apreciació per poder seguir amb força en el món de l'activisme. Llavors, com a activista, venia a explicar-vos això i a que em pugueu donar feedback, sobretot. O sigui, com que no sóc acadèmica, no vinc per publicacions ni coses, sinó realment per posar-me a confronto, que diuen en italià. Llavors, us parlaré d'un retir, un retiro, un retreat. Jo sóc de Lleida, aquí teniu Catalunya, Barcelona, València. La meva ciutat és Lleida, que és a l'interior de Catalunya. Per tant, el meu català és el català nord-occidental de Lleida, perquè em situeu. La Justine ja ha dit una mica que m'havia dedicat a l'occità i com que aquí veieu que sóc activista i revitalitzadora lingüística, és com un títol que jo vaig decidir posar-me, que em va suggerir un amic, una època que vaig fer d'autònoma i que vaig decidir fer serveis lingüístics, i com que per mi la meva missió és donar vida a les llengües minoritzades, va dir, per què no te poses revitalitzadora lingüística? I jo, per què no? I durant l'època que vaig ser autònoma vaig posar-me això i feia diferents serveis. Hi ha una associació a Itàlia que es diu Chambradoc, que s'ocupa de l'occità i del franco-provençal. Llavors jo treballava sobretot amb ells en el que és representar el sector internacional. Per tant, tot el que podia ser Occitània dins d'Europa, a nivell de Brussel·les, amb ELEN, la European Language Equality Network, conferències, la relació entre Occitània i Catalunya, jo com a catalana, que històricament han tingut una relació, continua la relació, la relació entre les valls occitanes d'Itàlia, que es diuen Valados, i Occitanio Grando, o sigui, tota la resta del grup occità de França, de Catalunya. I això, teixir ponts, que per mi és el més important, i és un treball bastant multidisciplinar. Havia fet també traduccions, he fet alguns doblatges, és el que més m'agrada, subtítols per a pel·lícules, en anglès, en català, en aranès, occità. He anat a algunes residències, com Faberllull, on el que a mi m'interessava era el treball aquest multidisciplinar. Venien cineastes, venien antropòlegs, venien músics, una mica expandir les llengües fora del seu territori, perquè el més guai és quan hi ha aquesta hibridació, quan hi ha noves coses a fer. I vaig representar la Chambradoc quan van entrar a ELEN, això crec que era el 2021, i han seguit dins d'ELEN com una de les associacions d'occità d'Europa. També la meva prioritat durant el Covid va ser organitzar cercles en línia, és a dir, perquè les persones poguessin compartir les preocupacions que tenien, els problemes en les seves comunitats lingüístiques. Llavors em vaig fer en anglès, per nivell internacional, persones indígenes o de la resta del planeta, del gaèlic. Qui volgués podia venir, i aquí teniu una captura de pantalla baix de les persones que van venir durant el tema del Covid. I a Lleida organitzava un festival cultural que es diu OC Cultura, de cultura occitana, on portàvem diferents persones de l'àmbit occità, música, cine, literatura, sobretot música, però també una mica de pensament, perquè a Catalunya, encara que no us ho sembli, la Vall d'Aran forma part de Catalunya, però no hi ha gaire coneixement de què és l'occità ni de què és l'aranès. Una persona normal té algun coneixement, però no és gaire habitual. Llavors, portar la cultura occitana a Lleida per mi va ser un gran aprenentatge i per les persones que venien també, però encara és algo molt, molt, molt minoritari. També vam intentar, quan estàvem a la Chambradoc, fer una mica de lobbying perquè la dècada internacional de les llengües indígenes de la UNESCO tingués en compte les llengües del sud-oest d'Europa, que pel tema de la partició d'àrees geogràfiques al Fòrum Internacional d'Assumptes Indígenes, les nostres llengües no estaven incloses. O sigui, és com si dir, les llengües d'aquest costat d'Europa, que és la majoria de les nostres, no són indígenes. Vale. En la nostra opinió sí que ho són, perquè són les llengües indígenes del territori. Potser no són indígenes en tant que no tenen les problemàtiques que tenen les persones indígenes a Sud-amèrica, però sí que són llengües indígenes d'aquí. Llavors, no ho vam aconseguir, però ho vam intentar. Em van donar també un premi com a influencer al seu dia a Twitter i ho he posat en occità perquè es diu influenciaire i és una paraula que m'agrada molt. I ja està, ara anem a la sessió, que és el que us interessa, el que esteu aquí. Us explicaré com va néixer la idea
el que és el dolor de llengua, els retirs que n'he fet 2 i el tercer que faré aquest any, o sigui, ja anirem pel 3. Al final de la presentació, si us quedeu, us ho explicaré. El valor terapèutic, que és com el més important per a mi, o quins són els beneficis. Ahir es parlava de microactos glotopolíticos, doncs me va fer pensar, vale, potser el que faig jo també és un microacto glotopolítico, doncs quin impacte té o què és el que busque, no? Que és lo guai. Feedback dels participants, dificultats, altres iniciatives, algunes fotos i vídeos i conclusions i possibles projectes de futur. Com va néixer la idea? Pues, com us deia, en aquesta època d'autònoma jo me sentia bastant sola, perquè estava treballant sola a casa, fent molts projectes, molt feliç i molt contenta, però molt aïllada de la comunitat lingüística i d'activistes, i pues, també tinc aquest dolor de llengua que jo el defineixo com la preocupació perquè pugui morir la meva llengua, que tenim molts parlants de llengües minoritàries, i quan se suma una mica el neuroticisme de la personalitat, la preocupació, el risc de ser autònoma, el no tenir persones a la vora, una comunitat real, o sigui, el que és comunitat en el món occidental, en el que seria tribu, no la tenim. Si no tens família, jo era soltera, filla única, és com, bueno, ok, he de col·locar-me en espais concrets per anar a trobar el que és el sentit de comunitat, i em sentia sola. Llavors era com, necessito fer alguna cosa per a que ens trobem. Aquesta era com una mica una necessitat personal, que es va traduir en algo que després vaig veure que era més col·lectiu. Jo havia anat a retiros de ioga i meditació, que és el típic retiro, és això, no? És com que vas i estàs allà molt zen, un cap de setmana, amb menjar boníssim, a la natura, amb altres persones, però algo com superespiritual i com per retirar-te de la vida moderna, no? I jo pensava, i com seria un retir de llengües? La idea me venia aquí i era com, pues m'agradaria que hi hagués un retir de llengües. Com seria, no? Seria possible? Llavors, pues, com que havia anat a tants retiros, vaig agafar mentalment el model dels retiros, que és normalment un cap de setmana, del divendres al diumenge, que es fan activitats, agafes un lloc a la natura, t'ajuntes amb gent i fas coses. És el model clàssic, que podria ser també una trobada, sí, però potser el retir té algo diferencial que busca algo interior, busca un treball més de sanar coses teves, d'estar en tranquil·litat, no és tan mental. Perquè una cosa que em passava és que anava molt a congressos durant l'època d'autònoma i em trobava amb els amics activistes i el contacte era molt superficial, era com, ai, corre, he d'anar a una sessió, ai, corre, he d'anar a una altra, i sempre em quedava amb ganes de més després dels congressos, era com, però en quin moment ens trobarem i pararem de coses que ens importen, que ens interessen, i no sempre com des de lo mental. Llavors, tenia aquestes necessitats i vaig haver de trobar, doncs, no sé, vaig plantejar una proposta, vaig buscar un lloc i proposar una data. Al meu cap, com que ho volia fer per persones de la península Ibèrica, ho volia fer en intercomprensió romànica, perquè la majoria de llengües minoritzades de la península Ibèrica són romàniques, excepte l'euskera. Llavors tenia aquesta preocupació de com ho faríem si els parlants d'euskera no es podien expressar en euskera. Llavors, volia buscar un coorganitzador del País Basc que m'ajudés amb aquesta necessitat i explorar cases de retirs i preus, que la part logística se me dona bé. És feina, la Rosa Medina ho sap, perquè organitzar un congrés és feina, o sigui, qualsevol cosa en persones és molt laboriós, però bueno, la idea era començar. Llavors tenia molta il·lusió. El dolor de llengua, per posar-vos en context, aquest terme, que per mi és superimportant, perquè el tema dels retirs, la idea és ajudar a sanar el dolor de llengua, però el dolor de llengua existeix fora dels retirs, existeix a la vida real, moltes persones el tenim, hi ha persones que no. I això ve d'un llibre dels anys 2002, de l'Enric Larraula, que és un activista, filòleg català, que ja va utilitzar aquesta cosa de dolor, que em sembla molt interessant. En anglès també s'ha parlat de grief, que seria com dol, no? Algo entre duelo i dolor, perquè, i a vegades si és un duelo és un dol prematur, perquè no sabem el que li passarà a la llengua, però ja ho estem vivint moltes vegades des d'un espai de patiment. Llavors, ell deia al llibre, o sigui, és un tabú, no? Perquè en societat no podem parlar si estem patint d'aquestes coses. I jo és que tinc por que es mori el gallec, l'asturià, el català. Tinc tota una sèrie d'emocions que no sé què fer amb elles, me les menjo, perquè no és habitual expressar-les en societat i per tant és un tabú. I clar, ell diu, com se sufre, com es pateix per una llengua que recule i quines són les conseqüències personals i col·lectives. És algo poc estudiat. Ara cada cop hi ha més
estudis de tots els tipus per explicar què és el que passa, però és algo persistent i existeix. Llavors a mi m'interessava això, perquè sóc una persona bastant emocional, sempre m'he interessat per aquest costat de les persones i dic, vale, després de tot l'activisme de relacions internacionals, d'activista, de drets lingüístics, el que a mi m'agrada i el que a mi sí que me ressona és aquest. Així és com jo soc, per tant, el que crec que puc aportar o tinc ganes d'investigar és algo des d'aquest costat. Llavors, pot haver-hi moltes emocions, por, miedo, frustració, angoixa, ràbia, culpa, impotència, ressentiment. Aquestes són algunes, però pot haver-n'hi d'altres, no? El primer retir es va dir cuidar l'activisme i era per a activistes de llengües minoritàries. Jo partia d'aquesta part de que, com que hi ha un conflicte latent en societat, pot haver-hi molta polarització, radicalització entre parlants, que si a favor del català, en contra del català, el castellà, és com que hi ha algo que no està resolt ni de conya i les persones se situen en una escala segons com estan a favor, en contra, però no hi ha una consciència habitualment. Llavors, tota aquesta percepció de que hi ha un clima social, especialment almenys a Catalunya, després del tema de la independència, les persones estaven assustades, algunes traumades, no sabien ben bé què fer amb tot això que va passar. I el camp de la llengua també es traslada, perquè, clar, si tu poses català, és igual a parlar català, moltes vegades, no sempre, però el tema de la llengua ha patit això. Llavors, jo sentia aquesta cosa que ens pot arribar a drenar, aquest activisme. Hi ha persones joves de la meva edat que també senten molt i diuen jo és que m'he d'apartar una època perquè no puc més de l'activisme. I igual pot ser a l'acadèmia, perquè tinc amics que estan estudiant doctorat i tot, i és com, és que és molta càrrega mental, física, emocional i bueno, és això. Qualsevol àmbit des del que puguis estudiar això, si ets una persona sensible i t'afecta, pot haver-hi un moment que diguis és que estic molt cansada. I no existeixen aquests espais segurs en societat. On està l'espai segur per dir jo tinc tot això, me vull deixar anar i vull que me cuidin i vull explicar-ho en persones iguals que me puguin atendre? Doncs no existia aquest espai. Llavors jo vaig dir, vull crear un espai per recuperar una mica l'esperança i mantenir forta, entre cometes, mantenir l'autoestima. I una mica la cosa aquesta és que les emocions no se'n van, o sigui, sempre estan aquí dintre, s'acumulen. I tot el que no expressem va creant una bola, es pot acabar enquistant. I el cos acumula records emocionals de tot això. I és més, no és que a vegades el que ens pugui passar amb la llengua estigui separat del trauma personal. O sigui, com jo tinc la vivència de la llengua, parla d'algo col·lectiu, però parla més d'algo personal, de com jo soc, de com a mi m'afecten les coses. Llavors, a vegades, quan tenim un trauma lingüístic o quan ens passa alguna cosa en el present, que hem reaccionat amb el que algú ens ha dit, amb un conflicte, no acostumem a tenir disponible un estat emocional del present, sinó algo que ja teníem, una frustració real, una impotència, que es porta al present. Llavors era com, uau, aquí hi ha un tema inconscient molt potent, perquè hi ha molts psicòlegs que diuen que el nostre comportament basat en el conscient és un 1%. El que explica el 99% de com ens comportem és l'inconscient. Llavors, si nosaltres podem controlar tan poc, tenim molt potencial a poder explorar tot el que no sabem per poder portar-ho a la consciència. Llavors, als retiros vam estar explorant una mica i les persones van poder obrir-se i explicar coses i vam parlar de diferents dolors de llengua, i n'hi ha molts. Us ho he posat directament en català, però jo què sé, viure en un poble petit on el català ja és una llengua estranya, que parlen poques persones, perquè la majoria, pel que sigui, parlen castellà. Aquí era un poble de la província de Castelló, a València. Haver de convertir-se en un militant silenciós, aguantar la frustració en les diferents ocasions socials, patir dolor de llengua sense poder-ho compartir. La necessitat d'escoltar vivències de persones que també pateixen dolor de llengua per compartir, empatitzar i no sentir-se tan sol. Una opció. Altres persones, entre les quals jo m'incloc l'autoexigència i la culpa. Aquesta és molt habitual, no? No soc prou activista. Aquesta era una persona que era del País Basc i havia vingut a viure a Catalunya i diu és que no vaig poder aprendre totes les llengües que es parlen a Catalunya, inclosa la llengua de signes, aquesta cosa de carregar-nos els problemes del món a l'esquena, no? I com Atlas, doncs vinga, ja que jo puc, jo ajudaré a sanar. I és com, un moment, no? Tota aquesta ansietat, després la culpa, la impotència, de dir, és que l'activisme em necessita. No ens podem permetre no ser exigents amb nosaltres mateixos. Això són paraules textuals. Que durs que som amb nosaltres mateixos, no? Jo ho sé per
això, cosa pròpia. Una altra persona que ja va néixer a Catalunya però té pares de Galícia i d'Astúries i va anar a escola en català des del minut 1 i els companys de classe quan sabien el seu origen li deien no seràs mai prou català. Que fort, no? O sigui, les persones fem aquestes coses, per això us he posat gestionar la identitat, ser senyalau. No sé com ho posaria, podríem posar altres títols, però aquest és un, no? I aquesta cosa de ressentiment cap a la llengua nadiua, que en el seu cas era el castellà, perquè és una llengua mare opressora, glotòfoga. Com ho faig per no sentir-me culpable de tenir el castellà com a llengua mare? Moltíssims, hi ha moltes coses. Una altra persona va venir, era activista de l'Esperanto, i a través del cap de setmana, del retir, és com que va entrar en consciència de que potser ja estava cansat de ser activista o que potser havia de parar una temporada i com que estava en el tu de la roda aquesta de hàmster de la vida moderna, doncs no havia tingut un moment per parar i dir és que m'està afectant potser més de lo que jo me n'adono i necessito parar. Llavors, una altra opció és replantejar-se l'activisme. A veure, ok, el temps. Llavors, anem a veure una mica els retirs. La primera experiència va ser al gener del 2023 i vaig buscar un lloc intermig entre les comunitats lingüístiques que per mi era l'Aragó. No existeix un punt intermig per totes, no? Vull dir, estan repartides per la península Ibèrica, potser una mica més al nord, però per mi era important fer-ho en algun lloc intermig. I tenia aquest punt autogestionat perquè havia observat altres esdeveniments a Occitània i el punt de l'autogestió era la cuina, o sigui, la comida, ens ho fem nosaltres, així tot és com a molt més de tribu, d'equip, de que en qualsevol moment es crearà més equip. I aquí teniu una foto de les persones que van venir, que venien de diferents llocs de la península Ibèrica, representants de català, occità, euskera, gallec. Vaig intentar aconseguir també parlants d'asturià i va ser l'única llengua que no vam aconseguir que vingués ningú al seu dia, però això es pot canviar per als propers retirs, evidentment. Si algú vol venir seria xulíssim per poder saber de quina manera pateixen les persones o al revés, venen a compartir joia i alegria i tenen curiositat per saber per què pateixen les altres persones. La persona d'Occitània, que està aquí, la Xandrota, ella va aprendre occità de gran, com el cas de moltes persones occitanes, i per tant per ella parlar una nova llengua, que sí que era la llengua de la família però l'havia après de gran, era una joia. I quan va connectar amb el fet que persones joves que ella pensava ser de la península Ibèrica i tenir el bilingüisme o la llengua reconeguda, era com aquestes persones no poden tenir patiment. Si la llengua està reconeguda, i quan va trobar-se que les persones patien, tenien tristesa, algunes van plorar, li va venir un instint de mare i de dir és que em sento tanta empatia per vosaltres, tantes ganes de protegir-vos, perquè pensava que en els llocs on la llengua, on ja hi havia un bilingüisme assentat des de fa molt temps, no era patiment i sí que existia, no? Llavors, 1000 possibilitats de dolors, com les persones, les personalitats. I per mi l'altra cara del dolor, la cosa que té això és que és l'amor de llengua, no? O sigui, en la mesura en la que pots treballar això que et fa por, això que no vols dir, també estàs reprimint alguna cosa que igual després emergeix amb molta més naturalitat i amb més força de poder viure la joia de parlar la teva llengua. Que com que a vegades hi ha aquest dolor, no te deixa, no? És com jo estudio la llengua o jo me dedico a la llengua des d'un lloc on la col·loco allà, no? Però si tu ets parlant d'aquesta llengua, per què no viure-la? Jo crec que és el somni de molts parlants, no? És que viure-la amb normalitat. És que la vull parlar amb tothom, vull estimar, vull anar al mecànic en català, vull follar en català, tot. És que no... que sigui una llengua normal. Llavors, el que vam fer el primer retir s'assemblava més potser a una trobada, el que era diferent. De fet, la persona que va venir de l'Aragó li deia la trobada, que és com li diuen molts aragonesos quan fan trobades. Vam fer excursions a la natura, que per mi és superimportant, o sigui, hi ha una dimensió corporal important de dir, estem en un lloc, que en aquest cas era Campo, a la província d'Osca, de Huesca, coneixem el lloc on estem, no? Si no, quina gràcia té. No estarem tot el rato tancats en un lloc, ja la idea és que a vegades no tenim temps, prenem-nos-ho amb calma. Vam fer dinàmiques de pluja d'idees, com veieu aquí una foto, com podem cuidar l'activisme? Els pòstits, no? Ens vam dividir en grups segons els interessos, uns van anar a treballar en coses més, jo què sé, de colonialisme i feminisme, uns altres en un altre, segons l'interès de cada persona, que són diferents. I a la tarda vam treballar el dolor de llengua. Claro, era el primer retir, per mi era una cosa experimental, o sigui, què és un retir? Jo no sé, no? O sigui, jo soc una activista, no soc psicòloga, no soc terapeuta, no soc profe de ioga, però sí que tenia ganes de portar alguna dinàmica per poder fer emergir
aquesta consciència o aquest dir, aquí esteu segurs per a poder deixar-vos sostenir. I vaig fer primer unes dinàmiques que eren una mica amb cançons per soltar el cos, perquè la gent pogués, jo què sé, entrar en un lloc més tranquil, més relaxat, fora de lo mental, i quan ja estàvem així preparats, després de ballar un rato i gesticular amb els altres i fer el tonto, la gent ja està aquí més baixeta, ens vam sentar i vam fer una meditació amb música, explorant com diferents emocions, la joia, l'alegria, la tristesa, l'estrès, amb diferents músiques, amb els ulls tancats perquè les persones poguessin una mica pensar en els pitjors moments o quines són les coses difícils per a ells de l'activisme, no? Que poguessin emergir en el present, perquè clar, estàvem en un altre lloc, i ho vam fer a la tarda i va anar molt bé. I és després, després d'aquesta dinàmica, que va durar 1 hora de meditació, vam estar 2 hores i mitja en un cercle de paraula que estava programat per 1 hora, però era el moment que la gent tenia tantes ganes de parlar, de finalment obrir la veda de dir ara sí que puc parlar i expressar tot el que no havia pogut expressar del conflicte lingüístic a la meva comunitat, de com jo me sento, de sol, d'acompanyat, i clar, era un no parar. Ara parlava un, ara parlava l'altre, ara parlava l'altre, i bueno, va ser el dissabte a la tarda i va ser les dinàmiques més xules que aquests dolors de llengua que us he explicat van sortir d'aquesta dinàmica, del cercle de paraula. La segona experiència la vaig fer 1 any i mig després de l'anterior. La meva idea era que si funcionava fer-ho una vegada a l'any. Però el primer retir em va consumir molt l'organització, va ser difícil. Al final, una persona que no ha fet mai retirs aprèn mentre fa els retirs. El primer va estar bé, el segon estarà millor. Hi havia problemes i hi havia coses que me van costar, que és part del creixement, camí de creixement personal, d'organitzar coses. Llavors, quan he fet un i hi ha coses que no m'ha agradat, ja sé com vull fer el següent de diferent. Això sí, això no. Llavors, aquest el vam voler fer a Catalunya també per posar-me jo més facilitat i va acabar sent, jo crec, el retir més petit del món, el microretir, perquè volia treballar amb 2 terapeutes, un psicòleg i una terapeuta vocal, és a dir, que treballa amb el cant lliure per poder fer coses més creatives, i 2 setmanes abans del retir em van cancel·lar. Llavors, aquesta part terapèutica d'oferir a les persones una sanació, els vaig dir, ara ja no pot ser, perquè qui farà el retir seré jo sola, llavors us puc oferir un format més autogestionat, com el primer retir. És a dir, sí que, a diferència del primer retir, anàvem a una casa on tot ja estava cuinat, és a dir, es podien relaxar perquè el menjar, la comida ja estava cobierta, llavors era relax. Però la meva idea era arribar i que les dinàmiques que emergissin fossin en funció de les necessitats. Jo tenia com un menú, perquè dic, ja que jo porto el retir, sí que m'ofereixo a ser facilitadora de dinàmiques. Però no podent fer aquesta part terapèutica que jo havia vist que les persones necessitaven a nivell de que un psicòleg tu saps que te sostindrà millor, perquè necessites aquesta seguretat, doncs vaig escriure als participants i els vaig dir, ja no serà terapèutic, us puc oferir aquesta opció B. I hi ha persones que van baixar del carro perquè van dir, no, jo m'espero, si el faràs en un altre moment, que el facis terapèutic i s'apuntaran al de l'any que ve. I les persones que van dir, no, jo vull venir igualment, doncs eren les que van acabar venint. I una persona de França, parlant d'occità i franco-provençal, es va perdre en els trens i no va poder arribar, o sigui, havíem de ser 4 i vam ser 3 a l'hora de la veritat, llavors va ser un microretir, parlants d'euskera, català, gallec i occità. I vam fer diferents activitats. Jo en el passat havia fet un projecte a la residència Fabellur que es deia un recital poètic, Grieving the Loss of My Language, que seria com el dol per la meva llengua, on vam fer una call for poems de tot el planeta a través de LinguaPax, que és una associació mundial de llengües, perquè les persones ens enviessin poemes relacionats amb la seva vivència lingüística, especialment de llengües minoritàries. I vam rebre uns 20 poemes, i vam fer una selecció per poder fer per Zoom, a qui volgués venir, explicar aquests poemes. Llavors vam agafar aquests 10 poemes que havien fet la selecció i vam fer com si fos un viatge en vaixell, en barco, per les diferents ribes de la Mediterrània, del món, per viatjar a cada lloc lingüístic, explicar una mica de cada poesia, jo què sé, aquí us he escrit els poemes que vam rebre. Català de l'Alguer, galès, Gerriais, que és una llengua de la illa de Jersey, del Regne Unit, Meänkieli, de Suècia, Sart, llengua Voro, d'Estònia, Ojibwe, d'Estats Units, Occità, de França, Tàtar, de Tatarstan, a Rússia, i irlandès d'Irlanda. Llavors vam poder fer una mica un viatge per aquests poemes, vam mostrar la llengua original amb una gravació vocal dels autors
i una traducció en anglès, perquè aquest projecte era en anglès. Llavors, jo aquí he trobat una traducció en castellà d'aquest poema irlandès, que és Nateangan, de la Nuala, i us l'he posat en castellà per si us el voleu endur a casa, fer-li una foto, el puc compartir, però la idea que és entre nosaltres ens vam assentar a terra, o sigui, amb coixins, en plan superinformal, i no era un recital poètic, sinó que era algo més compartit, no? És a dir, voleu llegir vosaltres el poema i escoltar i deixar-se ressonar com la vivència lingüística d'una altra persona les afectava, com tu te deixes tocar. Com una mica la meva punt d'entrada al dolor lingüístic del retir és a través de la vivència dels altres, perquè hi ha persones que els hi pot costar més connectar en funció de com és cada persona, llavors una certa exposició que diria intel·lectual o emocional a través de poemes era per mi un bon punt d'entrada, els hi va agradar i van fer això. I a la tarda, el dissabte, vam fer un treball amb la Byron Katie, que es diu The Work, que és un treball per desmuntar creences. I per qualsevol creença que tinguis, ella és una persona super, no sé, canyera, i té 4 preguntes, no? És veritat? És una pregunta. Pots saber què és veritat amb absoluta certesa? Una altra pregunta. Com reacciones? Què succeeix a dintre teu? Què et passa quan creus aquest pensament? I un últim pas, qui series o com series de diferent sense aquest pensament? Llavors ens va costar bastant trobar una creença lingüística comuna a totes les persones del retir. Vam començar amb una creença de tipus no lingüístic, perquè una persona venia molt activada d'una relació romàntica i va voler començar, perquè jo crec que començar per lo lingüístic no era gaire adequat, per fer pràctica vam agafar la creença que ella tenia de que no sóc suficient, que és una creença, per lo que jo he vist, bastant habitual, que tenim moltes persones d'un apego o de l'altre. I al final, amb aquestes preguntes, perquè, clar, a la persona li dius, no, és veritat, i te diu sí, però si jo me sento que no sóc suficient, no? Pots saber que és veritat amb absoluta certesa? Ja costa més que algú et digui que sí aquí, no? Amb absoluta certesa. I aquí igual, no? Vam veure que una creença que tenim tots, i potser la compartiu vosaltres, que és que tothom hauria de tenir consciència lingüística, no? Tant de bo. Doncs vam examinar-la. No us donaré molts més detalls perquè, clar, la idea és venir al retir i hi ha aquestes unes de 1000 possibles dinàmiques. O sigui, aquest era un exemple, però perquè jo crec que si te qüestiones, després en parlarem, pots fer l'activisme des d'un lloc superdiferent. Llavors, una altra part sanadora per mi dels retirs és que cadascú pot parlar en la seva llengua, una mica com en aquest congrés. Si algú vol parlar en asturiano, en galego. La gràcia és que ningú hagi de canviar al castellà o a una altra llengua per expressar-se. Això és sanador en si mateix, no? I va funcionar perfectament, amb excepció de l'euskera, perquè no ho vam poder trobar cap altra manera. Vam mirar, jo què sé, de fer una classe abans del retir de la persona euskera perquè els altres poguessin tenir paraules, però a la pràctica les persones euskeres són molt adaptatives, moltes saben català o han après i preferien expressar-se en català o en castellà. Els van preguntar què necessites, no?, per posar-te al grup. Vols traduir tu mateix bilingüe? Vols que busquem un traductor? I van dir no, a nivell pràctic jo ja sé a quin retir vinc. Llavors, en els propers retirs estem oberts a trobar maneres de que les persones puguin expressar-se en euskera. No sabem com ho farem, és algo que hem de veure, perquè és important que cadascú pugui expressar-se com és. Aquest any he estat a Barcelona, m'he format en teràpia corporal i moviment a l'Institut Gestalt i a poc vull anar caminant cap al món de la psicologia, perquè quan vaig començar els retirs sí que tenia un interès pel món emocional, però he vist que el treball terapèutic és algo important i que requereix uns estudis. Llavors jo no me situo en un lloc terapèutic si no soc terapeuta, vull que els psicòlegs m'ajudin. Però m'agrada molt, o sigui, soc ballarina des de sempre, el treball corporal he observat que té molts beneficis perquè t'ajuda a sortir de lo mental. Llavors us he posat aquí una frase, no? Podem començar a sanar la nostra vida a un nivell més profund quan comencem a valorar el nostre cos, a honorar i a respectar els seus missatges, en comptes de sentir-nos víctimes d'aquests. Llavors, una mica el que vam fer al retir és, abans de les dinàmiques aquestes, del recital poètic o de les creences de Byron Katie, fèiem algun tipus de moviment. I hi ha molts tipus de dinàmiques, aquí no us ho explicaré. I també vam incorporar l'art teràpia, que era després de cada dinàmica corporal, ens vam assentar, teníem un dibuix en blanc del cos humà, i era com m'he sentit, no? Què m'ha passat? Pinta-ho, dibuixa-ho. Llavors, així les persones se podien endur cap a casa un retrat de com s'havien sentit, no? Hi ha persones que diuen, uau, tenia mal d'esquena i no me n'havia donat.
pues bueno, tot i que vas a un retir de llengües, que guai que te'n puguis adonar que tenies mal d'esquena i no ho sabies, no? Cadascú, vull dir, el cos forma part de tota aquesta sanació. I en lo lingüístic també, no podem deixar el cos fora. De fet, no sé si ho sabeu, però algunes persones indígenes dels Estats Units havia vingut a un retir a Girona, havia parlat una senyora, no recordo de quina llengua, que es diu Patricia Ninjawanse, que la seva llengua té un cop de glotis, fan un... no ho sé fer, ¿vale? És algo com a... Pues els nous parlants, els indígenes tenen tasses molt altes d'alcoholisme i bueno, molts problemes, i quan comencen a vegades a intentar aprendre la que els hauria de ser la llengua que els haurien transmès, aprenen la llengua però no poden fer el so de la glotis. I no és perquè no tinguin una glotis perfectament sana, la tenen sana, però hi ha algo del trauma lingüístic que fa que no puguin emetre aquest so. Llavors és curiós com el cos et bloqueja a un nivell inconscient que tu no saps per què. No? Em pregunto si a través de poder fer sanació, poder alliberar la vulnerabilitat, poder veure què està passant, si aquestes persones podrien arribar, com segurament sí, a pronunciar aquest so, aquest cop de glotis tan interessant en aquestes llengües. Sempre me deixa com bastant... és un misteri, no? Llavors, la premissa és aquesta. La premissa en la qual es basa el treball corporal és que el cos acumula memòries emocionals i a través del treball físic podem entrar en aquestes ferides per sanar-les. Perquè llavors estem més disponibles també, des del cos, hi ha com a més espai per poder entrar en les dinàmiques psicològiques amb més calma i amb més disponibilitat. Perquè des de lo mental us asseguro jo que costa molt més entrar. Vale, feedback dels participants. Crec que això m'ho saltaré perquè, bueno, el tema és llegir, però aquests són feedbacks reals d'algunes persones que van venir al retir. Les posarem en vídeo, que tenim algun vídeo, per que pugueu veure algo diferent. Podem començar. Aquest és el primer retir del 2023. Bueno, Joaquim, som al diumenge del retir. Com ha sigut la teva experiència? Bé, experiència gratificant, d'introspecció, tot i que a mi me costa molt arribar al fons marí, però això, un tast per a un anar entenent-se millor respecte a la llengua, respecte al malestar o benestar que a vegades va associat, i sobretot content perquè en aquest context en el qual ens hem mogut, especialment avui diumenge pel matí, en contacte amb la natura, doncs jo m'he sentit molt bé. Per a mi és ideal per un cap de setmana d'hivern en el qual amb la gent que ens hem trobat ha estat molt sorprenent i agradable i bonic compartir coses. És una mica el que a vegades intentem dir que és felicitat, no? És una mica una aproximació, no? A un estat en el qual estàs com peix a l'aigua, estàs bé, estàs content, pots expressar espontàniament, bé, estàs en grup, no? Estàs com si ens coneguéssim de fa anys i anys. És això. Us en poso un altre. Sílvia, quina ha sigut la teva experiència del retir Cuida l'activisme? Pues me ha encantado porque, bueno, venía sin conocer a casi garra persona, nomás conocía a Mariona y la verdad que me he trobado súper contenta de poder compartir la mi experiencia, ver que había personas que son en la misma situación, que son lluitando per diferents lenguas y que nos trobamos con sentimientos parecidos. Y pues hemos pasado un cabo semana pues de pistón y muy contenta porque he conocido a Chen que es muy maja y que yo creo que de aquí saldrán proyectos y cosas muy interesantes y si es que podamos hacer un otro retiro bien luego. Sílvia, quina ha sigut la teva experiència del retir Cuida l'activisme?
Pues m'ha encantat perquè, bueno, veniva sin conèixer a quasi garra persona, només coneixeva a Mariona i la verdad que m'he trobat súper contenta de poder compartir la mi experiencia, veure que hi ha persones que són en la mesma situació, que són lluitando per diferents llengües i que nos trobamos con sentimientos parecidos y pues hemos pasado un cabo semana pues de pistón y muy contenta porque conocí a gent que es muy maja y que yo creo que de aquí saldrán proyectos y cosas muy interesantes y si es que podamos hacer un otro retiro bien luego. Llavors seguim amb algunes fotos. Com que no vaig gairebé de temps, us passaré directament les fotos i després tenim temps algun vídeo. Aquest és el segon retir, el del 2024, fa uns 6 mesos, al desembre, amb les 3 persones que vam ser, les coses que vam fer, per a que pugueu veure una mica l'entorn, que era la província de Tarragona, una zona de molins de vent, les passejades, els rituals que vam fer. Vam portar també llibres que creiem relacionats amb el dolor de llengua i vam fer com una biblioteca i vam dir, en algun moment a la nit que tinguem llibre podem anar investigant lliurement els llibres, prendre notes, apunts, lliurement, no? Un espai més creatiu. Vam interaccionar i això va ser un cap de setmana molt xulo, molt tranquil, perquè clar, eren poques persones, era tranquil·litat quasi total, relax, la casa estava per nosaltres sola, aquí teniu algunes fotos que vaig seleccionar, llibres per a baix, converses, passejades, algo molt informal i el menjar també era macrobiòtic, que era una experiència per nosaltres, que és com vegà. Quins són els beneficis del treball terapèutic amb la llengua? L'obertura mental i intel·lectual, no? Entendre que el dolor de llengua és real i que les emocions de llengua existeixen o relacionades amb la llengua. Entendre que les persones pateixen. Escoltar i posar-se al lloc de l'altra persona. Entrenar la sensibilitat i entrenar la percepció. Poder sentir, en el sentit d'escoltar diferents vivències del dolor de llengua d'altres persones i obrir la ment a que existeixen altres vivències de la llengua a part de la meva, no? No tothom té la possibilitat de viatjar i de saber que en altres comunitats lingüístiques això pot passar. Entendre diferents contextes sociolingüístics, situacions a nivell sociolingüístic de salut d'altres llengües i, per què no, agafar dades per incorporar al meu discurs, si sóc activista, i portar les meves idees al grup i que puguin ser apreciades i valorades, incorporades per les altres persones, agafar idees noves fruit de sinergies d'altres persones. Aquesta és una dimensió per mi important d'obertura mental i intel·lectual. Què més? Sentir-nos entesos, és a dir, compresos, que ens han comprès, i vistos. Hi ha aquesta part important de benestar emocional derivat de la connexió amb el grup, de disminució de l'estrès i activació del sistema nerviós parasimpàtic de quan ens relaxem en grup i ens sentim segurs amb un grup d'iguals. Sentir que formo part d'un grup, sentiment de pertinença i d'identitat, no estic sol, no sóc l'única persona que pateix, l'experiència és compartida, una mica el que comentaven al feedback, no? I aquesta és una altra que depèn de la persona, aprendre a confiar en el grup, practicar de quina manera i com em vull mostrar, és a dir, fins a quin moment vull jo o com vull obrir la meva vulnerabilitat, que és el que vull explicar, com em vull mostrar vulnerable. Si volem mostrar-nos tal com estem, si vinc cansat, si vinc enfadat, doncs poder-me enfadar, no? Tot això allà està permès, és la idea. Practicar l'expressió de les meves emocions sense filtre i deixar-lo mental fora, que també és benvingut, no? Al final, en els moments de passejades o del que sigui, aquests moments informals de joia i de connexió de felicitat passen naturalment. Tu només has de posar el lloc i les persones ja porten la seva personalitat i el seu amor i totes les seves coses. Llavors, la idea és intentar fer una pràctica de deixar-lo mental fora en les dinàmiques, no? És com... No és tant el temps de dinàmiques, poden ser 2, 3, 4 hores en tot el retir, llavors practicar d'entrar des d'un lloc diferent. Trobar un espai per soltar-se i que el grup em sosté, que és una vivència que crec que al món occidental costa de tenir. Si no estàs en un grup terapèutic, el dir, a mi també em cuiden, però jo me deixo cuidar.
I l'última, que és el que crec que jo passa després del retir, és a dir, com jo torno a l'activisme des d'un lloc diferent, no? Per exemple, copsar que l'experiència de la llengua no sempre és conflictiva. Puc tornar a la comunitat d'origen amb una vivència alternativa de com és viure l'activisme. Si pel que sigui la comunitat està molt polaritzada, si estic sol i no conec a ningú, doncs jo què sé, ja torno a un grup de WhatsApp que el vam crear, d'activistes que sempre que necessiten alguna cosa o tenen una vivència, doncs comparteixen allà. O cartells d'esdeveniments, jo què sé. Aquesta, per mi, és important, menys reactivitat, perquè depèn de la persona, doncs, com el que diuen els altres, t'ataca, no? Si segueixes treballant a teràpia o a la teva vida real, com ser menys reactiu o menys neuròtic i que t'afecti menys aquestes coses, doncs, bueno, el primer pas és l'expressió i després és seguir treballant, però crec que el que ofereix aquesta experiència és poder entrar des d'un lloc més amorós a tot això i que quan tornis a casa, doncs, bueno, una petita part de tu estigui més lliure, més tranquil·la, no? La integració de la dimensió del cuidar-se en l'activisme és important, no? Si fem alguna dinàmica, no? Com em puc cuidar millor, com puc... Especialment jo crec que les dones al segle XXI, no? És un desafiament com cuidar-nos millor, perquè som molt de cuidar els altres i altres persones al revés, no? Integrar el cuidar-se, integrar les emocions en el dia a dia. Hi ha persones que després diuen jo vull buscar de crear espais segurs lingüístics a la meva comunitat, o sigui, la idea és com estendre una mica aquesta tasca per a que ho puguin fer altres persones, entendre la polarització i radicalització a les comunitats que existeix i relaxar-se al reconèixer que existeix una falta de consciència lingüística. O sigui, en comptes de posar-s'hi de cul i és com el món va contra mi, doncs no, és que al final jo tampoc no soc tan conscient en altres activismes que podria ser-ho. Doncs bueno, soc una persona humana, soc imperfecta i altres persones que no tenen consciència lingüística no és perquè no vulguin, no? Llavors, si vinc d'un lloc amorós on he pogut soltar tot el que portava, doncs hi ha més possibilitat de que pugui estar més, això, relaxat, conscient, preparat per entendre les idees dels altres i entendre que els altres no són com jo vull. És algo que jo patia també, ¿vale? O sigui, tothom hauria de tenir consciència lingüística. Potser no tothom hauria de tenir consciència lingüística. Tant de bo, no? Ojalà tothom tingués consciència lingüística, però potser no la poden tenir. És una cosa, un dels creixements que jo vaig fer. Vaig fer una foto d'una posta de sol i vaig posar tant de bo tothom tingués consciència lingüística. Per mi va ser un canvi. És un lloc més amb menys exigència i més amorós per mi d'entendre l'activisme. Fer-nos responsables dels nostres biaixos, sesgos, creences i limitacions a nivell lingüístic, baixar el pes de la responsabilitat i l'autoexigència com a activistes. I és que per l'hora que és no vull allargar més, tenia alguna coseta més, però crec que el més important ja ho he dit, perquè vull convidar-vos a parlar i si no hi ha manera del que sigui de molts comentaris podem posar el vídeo després del retir, però el més important ho he explicat, ja estic molt oberta i molt contenta i amb ganes de sentir el vostre feedback, preguntes, el que tingueu. Gràcies.